Mai? Tia. Sí? Tu em podries deixar 1.000 pavos per volar a Canadà? Que te'ls deixin els teus pares. Quant de temps! Què fas per aquí? Doncs mira, m'he perdut. Hola, mama. I què, et puc abraçar o què? I mai! Papa! I què fas per aquí, carinyo? Hola a tothom! Oh. I benvingudes i benvinguts a les Guilles! I aquesta és la casa de colònies. Si necessites diners, treballa. No és tan fàcil trobar feina, vale? Treballa aquí. Aquí? Sí. De monitor. Hola, sóc la Mai, la vostra monitora. Hola. Jo em dic Billy. Elia. Eric, Nor, és Nur. Oriol, Sofia, Iapsera i Ramon. De Vilardell, Billy. Ella és la Rita, també dormirà aquí. Escolta, Rita, què et semblaria anar de colònies aquest estiu? Que em puc tirar per la finestra? Què fots? Estàs taradíssima. 7.014 likes, ja. Estic gripant. És que, clar, sortiu pibons. Què vols que et digui? L'any passat era un criu i ara està fins i tot més bo que el teu germà. El meu germà tot el que té de guapo té d'imbècil. No siguis idiota. No, i tu no somies amb mi, Eric. Estàs somiant amb el Jack. Hosti, no tens un somiar a ti? Jo tinc un rotllo amb un tio 15 anys més jove. No se li ha posat gaire bé. Nits d'eufòria per l'amor malalt i taquicàrdies de regal. T'estimo, però t'ho diu. Si no et veus capaç de mantenir una mínima disciplina, t'hauré de demanar que marxis. Sí que tens ganes de que foti el camp d'aquí. Encara no es tenen notícies dels 8 adolescents i la seva monitora, amb els quals ahir a la tarda es va perdre el contacte. La monitora que els acompanya ha crescut aquí. Coneix molt bé la muntanya.